mireu cap aquí al carrer València. Sareta! Els castellers de Sagrada Família s'estan preparant. Si mireu cap aquí, veureu com comencen a pujar. Una miqueta, dona. Aquí. Garcia, puja una miqueta a l'esquerra. Vinga aquesta música. Ja tenim els pilars pujant. Molt bé. Vinga. Amunt els punts. Molt bé. Primera d'un calet. Visca Catalunya lliure! Independència! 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 Moltes gràcies a aquests castellers que han construït 2 pilars. Com nosaltres, també construirem un nou país de les llibertats.